Quin és el caràcter inclusiu i col·laboratiu del SUMEM? Volem garantir el progrés de tots i cadascun dels alumnes, cadascú amb les seves característiques i estils d'aprenentatge. Per això fomentem l'aprenentatge cooperatiu entre l'alumnat, a fi d'aprendre millor i a la vegada aprendre a cooperar, a assumir responsabilitats individuals per a un fi col·lectiu, ajudar l'altre i a treballar en equip. Volem assegurar alhora el treball i l'aprenentatge individual. Soc Nati Barber, coordinadora del CIEI de l'Escola Pia de Calella.